Què tal? Benvinguts a espectadors de Nord Televisió a l'entrevista del Nord, aquesta primera entrevista que avui encetem. Avui ens trobem a l'Hotel Café París de la Rambla de Figueres per parlar amb dues persones que tenen molt a veure amb la cultura figuerenca. D'una banda tenim el Carles Castellnou, que ell és director artístic, és pintor artístic, volíem dir, fa 8 anys que és president de l'Associació Cultural Projecte d'Art de Figueres. Bona tarda. Bona tarda. Com anem? Molt bé, aquí agraïts que ens hagis convidat. Agraïts nosaltres que hagueu acceptat l'entrevista. D'altra banda també tenim amb nosaltres el PSD, que és el delegat italià d'aquesta associació, de l'Associació d'Art de Figueres, en aquest cas a la seu que teniu a Milà. Encantado y bienvenido. Muchas gracias, Víctor. Gracias a ustedes por la acogida que nos da a nosotros como de Desatar Italia. Molt bé. Bé, aquesta associació, que és, com recordem, figuerenca, però ha fet el salt, o pretén fer el salt. En aquests moments es troba en un gran projecte creat, diuen, en terres catalanes, però que traspassa ja fronteres. En aquest cas, se'ns ha anat cap a Milà, a Itàlia. Un projecte, diuen, artístic i solidari, creat per el Carles mateix. Es titula el Modovisions, un gran, diuen, esdeveniment amb moltes branques artístiques i també altruistes. Carles, per què el Modovisions, que crec que té alguna cosa a veure amb Almodóvar, no? Sí, totalment, perquè primer de tot soc fan d'Almodóvar, soc una persona que, bueno, vaig tenir una faceta que continuo tinguent fanística, podria dir, d'aquest director espanyol, i llavors, esclar, jo voldria aquí, amb el meu art, perquè soc pintor, plasmar una miqueta la història, no? Per què es diu Modovisions? Perquè són visions meves, no?, de l'Almodóvar. I agafo una pel·lícula i ja està feta. Una pel·lícula, he agafat una pel·lícula, l'he vista com 10-12 vegades, llavors he plasmat allò, no? Llavors això ha agradat molt. El primer quadre se li va enviar a la producció, va contestar mitjançant la producció a l'Almodóvar, va dir que li encantava molt aquesta idea, que li encantava molt l'obra, sobretot, i jo li vaig demanar el permís per poder fer totes les... va dir que sí, sobretot sempre que li ensenyés i que respectés els drets d'autor dels noms de les pel·lícules. Sempre s'ha anat respectant, sempre s'ha anat fent, i sempre s'ha anat involucrant més coses, no? Perquè això no és tan sols una exposició de pintures. A Itàlia es presenten 3 noves, també, de formats grans de metro i mig per metro, però són 24 obres pictòriques, hi ha dos fotògrafs que hi participen, hi ha la dansa, hi ha performance, hi ha un càsting, hi ha un sopar solidari, vull dir que hi ha moltes coses en aquest gran projecte. Un gran projecte que, com hem dit abans, té moltes branques artístiques i altruistes. Sí. Per què? Per què? Perquè si fem alguna cosa gros, podem recaptar més diners per ajudar gent. Aquesta és la idea. Recordem també, perquè no ho hem dit, però és un acte solidari, també. Sí, solidari. Totalment solidari i altruistes perquè hi ha molts, se'ls convida molts artistes que puguin tenir aquesta relació amb Almodovariana, que vingui, però clar, sense cobrar. Això és l'altruisme que hi ha. Sí, ja en tinc gent que volen col·laborar, ara cada vegada n'hi ha més de gent. I és això la part altruista. Per què Itàlia? Per què no un altre racó d'Europa? Aquí ja ho vam fer-ho el 2010, durant 5 mesos, diferents pobles, deia la ruta de Modovisions, i ara toca Itàlia. Primer anava a tocar a França, no? Però ara toca Itàlia perquè a Itàlia la cultura és lo más, no? Vull dir, allà fas una exposició i et venen 300 persones, sense 4 emails i 4 coses. Potser és la capital de la cultura, no? Podríem dir. Sí, és el país de la cultura, no? Itàlia, Milà és la capital de la moda, no? Però hi ha molta cultura allà, hi ha molt d'artistes, és una passada. I vulguin o no, estimen la cultura. Qui no? És el que anava a preguntar. Aquí a la nostra comarca, al nostre país també, però concretament a la nostra comarca, hi ha una desestimació de la cultura? Sí, mira. Suposo que ho hauràs vist o ho hauràs captat a Itàlia, no? Sí, hi ha una desestimació. Per què? Et diré per què. Perquè no hi ha una educació. No vol dir que estiguem mal educats en aquest sentit, no. No hi ha una educació des d'unes finalitats, des d'un principi. Si aquest principi, com ho fan a Itàlia, des de sempre, que són petits, ja van a galeries, tal i qual, la gent ja neix amb una altra cosa. Aquí no, aquí la cultura és, anem a comprar un quadre Ikea. Clar, tot això fa mal. Vull dir, ja les mateixes entitats, ja la mateixa govern no ha apostat gaire per la cultura. Parlem en general. Clar, i què passa? Doncs passa això, per això no tenim aquest coneixement.
En Italia, ¿cómo habéis acogido el proyecto Desatar? Recuerden que tú eres el delegado de allí, de la delegación que tenéis a Italia. Sí, cuando Carles me comentó la posibilidad de llevar Almado Vision, aunque representar Desatar en Italia, habíamos estudiado un poco el proyecto y pues a la fin hemos llegado a la conclusión de presentarnos en Italia. Cuando se presentó Desatar en Italia 2 años atrás, tuvo una buena acogida por el soporte de los artistas que tiene Desatar, por la parte sensible que lleva la persona en este momento, que es Carles, que es un artista, una grande persona, un grande amigo, es un grande jefe, como se dice así. Y nosotros hemos estudiado este proyecto con cada punto de la situación. Almado Vision será presentado ahora en el proyecto 2014 en Italia, esposando una grande associazione, como que anche una grande showroom, diciamo, del gruppo UBS Auto. UBS Auto es una sociedad muy grande que está presente aunque en España, está presente en Brasil y aunque en Italia. Así nos da la posibilidad de entrar con todos estos proyectos para poder crear en conjunto una serie de arte y presentar a la gente. Lo hablábamos con Carlas, el tema de la cultura es muy diferente en Italia que aquí. Tenéis otro concepto de cultura, ¿no? Sí, la cultura viene muy apreciada, especialmente para la parte de España. España quiere decir que los artistas que se presentan en el censo de Figueras, de la Bordá, nuestros artistas que han estado presentes y que continúan a estar presentes con nuestro grupo, vienen bien vistos, eso sí. La diferencia de culturas es notable. La apreciación y el valor que le dan al artista espanyol sí, és notable. En aquest projecte, que s'estrena, recordem, el 6 de febrer i tindrà lloc durant 3 mesos, no? Si no m'equivoco, fins a finals d'abril del 2014, què hi trobarem exactament? Aquell qui vagi, què hi trobarà? Ja, primer de tot s'ha convocat un concurs de fotografia. Estem buscant el nou cartell d'Almado Visions. És un cartell que ha d'impactar. Aquest cartell estarà posat per tot arreu, amb grans façanes, amb qualsevol díptic que es faci serà aquest cartell, aquella imatge d'aquell fotògraf. Aquest concurs és important per això, perquè hi ha fotògrafs italians i fotògrafs d'aquí, de la terra. També tinc fotògrafs de terres de fora, diguéssim, d'Espanya, no? I tenim una miqueta de tot. Llavors serà important, s'obrirà això, tindrà bastanta gent, es farà una roda de premsa, però tenim la gran sort que ens apoya molt els diaris d'allà, Corriere della Sera, Libertà Milano i El Giorno, i van ser ells que m'ho van dir, vine cap aquí, nosaltres t'apoyarem, això volem fer-ho. I llavors, a l'abril, a la Fira del Mòbil, que fem allà, a la Fira del Mòbil, quan hi ha tanta gent a Milano, farem tot l'altre, que primer serà l'exposició, llavors serà un càsting, llavors hi haurà les performances, cada setmana hi haurà alguna cosa en aquell showroom. I al final serà el sopar solidari. Molt bé. Que encara no s'ha buscat el local, perquè va ser un local molt kitsch, l'estan buscant. Parlàvem ara fa un moment també de com veuen la cultura a Itàlia. Als mitjans de comunicació, tu feia referència, es fa molt més ressò de projectes com aquest que no aquí, al nostre país, no? Sí, és important si ets important també, cuidado, ja la ciutat de la moda, cuidado, Milà, però tenim una gran sort que en César ja coneixia i la veritat que ens està seguint sempre, els que els diaris ens estan seguint i la veritat que quan fan una notícia es nota la manera de redactar una notícia, no? Vull dir, cosa més completa i ja no vull criticar aquí pels espais que hi ha una notícia, pum, no hi ha un article, es posa un article, sembla que no, això fa molt. Tornem a lo mateix, que tenen una altra cultura, no? Una altra cultura, exactament. Teniu pensat o sabeu ja quants artistes participaran? Artistes en quin sentit? De la foto? Participants, per exemple. Sí, de la foto, per exemple, els fotògrafs només en vull 20, no... En 20. Estan en marxa, la cosa està anant bastant bé, estan apuntant bastanta gent, pregunten molts, hasta inclús de Miami n'hi ha 2, i bueno, mica 20, perquè més no en vull, perquè no serà difícil el jurat. El jurat és no sé si ho he dit, el jurat és el director Corriere della Sera, un de Milano, un del Giorno, jo, i ja per decidir una altra persona, però bueno, són gent entesa de la foto, jo estic i participo com a jurat perquè clar, vull el meu cartell, no? Però llavors el prèmit hi ha 2 premis,
hi ha dues estades pagades durant 5 dies per desatar pels guanyadors. O sigui, aquell que resulti guanyador tindrà 5 dies... Sí, però 5 dies, un podrà fer el que vulgui i l'altre, el segon premi, haurà de fer el que és la part fotogràfica del Modovision, si és l'essència del Almodóvar. Fer unes fotos que dic jo aquí i allà, tal i qual, una altra història més posada aquí. Tu deies que el projecte aquest del Modovision surt de tu copsar els moments d'Almodóvar. Com es fa això? Com plasmes aquests moments? Jo no sé la gent com veu una pel·lícula. Jo he vist una pel·lícula, qualsevol pel·lícula que veig, qualsevol curtmetratge, documental, jo veig la fotografia, no? Jo veig moltes imatges allà, per això els veig 12, 13, 14, 15, les vegades que facin falta veus la pel·lícula del Almodóvar i sempre hi veus alguna cosa, els detalls que li poso, vull dir que allò és un artistàs. Clar, i vas trient coses, és molt surrealista, i vas trient, i trobaré moltes més coses. És això, vull dir, t'has de fixar bé, t'has d'entendre bé el que és, no veure una pel·lícula per aquí, perquè riu entre qual, no. Com està muntat, com aquell moment, com fa aquell moment que hi posa aquella música, com hi ha aquella escena, per què passa això, vull dir, és això. Sí. En aquest projecte que tindrà lloc, recordem, del 6 de febrer al mes d'abril del 2014, a Modovisions, també buscaréis la chica Almodóvar milanesa, bueno, chica y chico, ¿no? ¿Me sembra? Sí, ragazzo, la ragazza. Se farà un giorno alla settimana aprile, el mes de abril se organizará este casting para encontrar la ragazza y el ragazzo, la ragazza Almodóvar. Bueno, pues es una cosa que Carlos ha tenido en cuenta y forma parte de este proyecto. Com sorgeix, Carles, la idea aquesta de buscar Almodóvar milanesa? Perquè ho van fer un aquí, me'n recordo que ho van fer l'any 2010 i va ser un èxitàs. Jo no sé que la gent hi participés tant. Hi haurà, per fer el càsting hi ha l'equip de fotògrafs, hi ha l'equip de maquillatge, hi ha l'equip d'estilisme. Tots aquests equips doncs ens involucrem i hem de crear aquell personatge, no? Vull dir, per presentar qualsevol, per buscar aquell rasgo. Llavors d'allò allà es farà un calendari també benèfic, però vull dir, impliques el poble, impliques a la gent. Ha de tenir una característica puntual aquella persona o s'hi pot presentar a tothom que... No, pot presentar-se a tothom, però sempre hi ha alguna que té alguna característica. Això dic, perquè sempre hi ha algú que té un... L'Almodóvar, la xica Almodóvar no és una... Ja ho sabeu tots, no sé si ho sabeu, però no és una dona guapíssima. No és la típica model, no? Sí que n'hi ha, però bueno, és que té alguna que destaca, no? Un nas gros, una boca grossa, uns grossos, o un nas d'or, vull dir, qualsevol cosa és la xica Almodóvar. Bé, tots segurament coneixerem o recordem les xiques Almodóvar, sí, que han participat, entre altres Loles León, hi ha moltes actrius que han sigut dones Almodóvar. Sí. Aquest projecte d'Estar, que ja dèiem tu que fa 8 anys que ets el president, aquesta associació que va créixer a Figueres però que veig que s'ha estès a altres indrets, com va néixer aquesta idea d'aquest projecte? Va néixer degut a la meva antiga parella que tenia, que va morir pobret. Doncs jo aquesta associació, jo era artista, jo tenia ganes de fer alguna cosa, no puc quedar amb artista perquè clar, degut aquí no feia res, pintaves un quadre, penjaves, però jo va quedar buit, dic hem de fer alguna cosa. I gràcies a ell vam muntar aquesta associació, però esclar, era la idea d'una miqueta contra l'abús de l'art, no? Perquè en aquell moment era quan hi havia moltes galeries i abusaven. Dic, no, nosaltres, jo no som partidari de l'abús, anem a muntar una associació contra l'abús de l'art. I mira, vam muntar-la, mica en mica, vam anar creixent, i bueno, estic molt orgullós de ser de Satar, de tenir-la i poder ajudar la gent, perquè finalment la nostra filosofia és ajudar els pintors, ajudar els artistes, no? Sí, jo els dic a promocionar l'obra, i això. Molt bé. Ja per anar acabant, César, ¿cómo te llega a ti la noticia o la idea de formar parte del proyecto de Desatar? No, yo ya conocía a Desatar de cuando somos grandes amigos con Carlos, pues con su ex pareja que no está por un motivo nos ha dejado y bueno, pues no, ya no está aquí con nosotros, como así, qué pena. No, ya lo conocía y bueno,
después de un poco de tiempo que estuve en Italia, regresé en España y nos hemos encontrado. Me habló del proyecto, me habló que quería expandirse un poco más y bueno, pues yo le dije que estaría interesado para poder formar parte de la familia de Desatar. Y es así que él me dio la confianza, me acogió en el grupo de Desatar. Una família que crece, eh? Sí, Cada dia crece, sí. Cada vegada creix més. Cada I dia tant, i tant. I crece. s'ha de dir que ell, clar, avui en dia també els contactes són molt importants. Ell té molts de contactes a Itàlia. El Desatar va estar en presència l'any passat, el juny de... No, va ser el juny de 2012 a Lights Convivio, és un certamen molt important que es fa cada 2 anys, que, bueno, m'agradaria que li contestis amb ell perquè ell va ser un dels cofundadors de ja fa 17 anys. Sí, de Desatar he estado la idea de portar y formar parte de este grupo que es Convivio Online, que es una asociación donde recoge fondos para la recerca de la AIDS. Y los mejores estilistas, los mejores artistas de Italia y aunque del mundo se presentan en este grande proyecto, en esta confraternidad para las personas que tienen este virus. Y bueno, pues tengo la fortuna de formar parte de este grupo, que es muy importante en Italia, y lo presenté a Desatar y nos dieron una buena experiencia, nos abrieron la puerta y continúan a abrirnos la puerta en Italia, porque Desatar cada día crece y se está volviendo cada día más fuerte. Y esto es un buen inicio de año para nosotros, para el 2014, para que tenemos a los artistas que apoyan y que creen en nuestros proyectos. Y es así que entró Desatar. Carles, como artista, entró en Convivio, formó parte de este proyecto y bueno, he estado muy importante. Bueno, pues te invito a ti con tu televisión, al Nord TV, te invito a formar parte antes de este proyecto, te mandaré las invitaciones y para nosotros sería un honor. Será un placer también. Sí. Ja per anar acabant, decíamos que és una família que crece, hem vist que teniu moltes activitats per aquest 2014 que se presenta cargado el año. Què teniu preparat després d'aquest projecte? Teniu alguna cosa ja vista o encara no? Sí, no, hi ha una cosa vista, però encara n'hi ha més, eh? El que passa que fins que no hi hagi una confirmació, un contracte, evidentment, firmat, una cosa, jo no començo a posar perquè, esclar, ja l'experiència passada ja t'espaviles. Bueno, el que tenim són, com sempre, les exposicions aquí, al Cafè París, les 11 de cada any, hi haurà un intercanvi cultural. Recordem que tot el local hi ha exposició... És un dels espais, després de 7 anys portant unes exposicions aquí, s'ha tornat en un espai d'art. Això també és maco, vull dir, per Figueres, que hi hagi... Combinar les dues coses, no? El que és un cafè amb el que seria una galeria d'art, no? Exacte. Llavors tenim el Trull d'en Francesc, com sempre hi hem fet. Llavors tindrem un local nou que obre també aquí a Figueres, que ara no es pot dir, això sí que és veritat, però volen que nosaltres portem pintors en firma, perquè esclar, ja tenim tants pintors, som 140 i pico de socis. Doncs, clar, hem d'arribar al moment de fer alguna cosa, seleccionar una miqueta, vull dir, tothom és bo, però vull dir, hi ha gent que també la seva trajectòria més gran, l'has de posar a caminar un altre camí, això és lògic, no? Llavors tenim el festival que vam fer a Avinyonet, de Puigventós, clar, en un mes un festival que va sortir un èxit total, no s'ha de deixar, es tornarà a fer però al setembre. I llavors a Avinyonet volem fer un certamen d'art en un altre lloc, ja vam estar parlant pel maig. De seguida sabreu les notícies. O sigui que teniu un calendari ben carregat, Hi ha més coses, Hi ha dos mostres més a Milà, de pintors que haig de portar cap allà. Llavors hi ha el projecte de Motivacions que hem parlat, i que hi ha una altra cosa que no es pot dir, però ja ho sabreu, mica en mica. O sigui que anirem sentint a parlar del projecte de Desatar, eh? Sí. I també farem un certamen d'art durant 3 dies que es farà prop de per aquí, no es pot dir encara, que ja vam anar a parlar, ens han cedit a l'espai, a mi m'interessa molt perquè és molt prestigiós i es dirà certamen d'art Prestige. Molt bé. Doncs estarem a l'espera de notícies vostres, segurament ens sabrem notícies més. El 2014 se presenta con grandes proyectos. En Italia se harán diversos certámenes, diversas muestras de arte y bueno, pues te tengo que decir también que formará parte aunque del intercambio cultural, porque aunque la asociación Ax Mayor, que es una asociación que nos ha dado la experiencia y que nos ha abierto la puerta con una gran exposición como es la Casa del Mundo en Europa, en Italia presente, bueno, continuaremos con
vamos a colaborar siempre con ellos y también agradecer al grupo Corriere della Sera, que como es Tantan Milano, que es un portal muy importante en Italia y que sigue nuestro proyecto, que apoya nuestro proyecto. Y bueno, aprovecho trámite tu televisión agradecer a ellos, aunque al grupo OBS Auto, que está creyendo en nuestro proyecto. Y eso es importante también, ¿no? Eso es muy importante. Que demos también altavoz a la cultura. Sí, eso es muy importante. Y bueno, pues sí, cada día más, es un año más, está terminando el 2013 y bueno, acojo también para agradecer muchísimo a Carles Castelnau, que es el pionero, és la persona importante. Exacte, és el fundador. Bé, Gràcies mille. Podia ser el fundador, no? És el fundador, no? Sí, sóc un fundador, clar, sóc el fundador. Molt bé, des de fa 8 anys, recordem, president de l'Associació Cultural Projecte Desatart. Muchas gracias por la entrevista, Carla. Gracias a ustedes. Supongo que regresas a Italia. A Italia, pronto, sí. Buen Sí, regreso sí. y esperemos Buena tenerte tarde. pronto. Igualmente. Gracias. Esperemos tenerte por aquí cerca de nuevo. Absolutamente, sí. Carles, el mateix. Gràcies per l'entrevista Gràcies a i que ens vostè. molt aviat. Gràcies a vosaltres. I a vostès, doncs, els emplaço a la propera entrevista de Nord, que ens tornarem a veure aquí a Nord Televisió. Que passin una bona nit.